Acaba de començar el tercer trofeu de Legends de la quinta edició de la Setmana Esportiva de Beniarjó. Fernando Seyens, com a regidor d'Esports, explica'ns què és esta Setmana Esportiva. Molt bé, bona vesprada a tots i a totes. Primer que res, pues bé, com bé diu Sandra, pues estem ací en el trofeu Legends, que forma part d'una de les activitats de la quinta edició de la Setmana Esportiva de Beniarjó. I és la tercera edició perquè és un trofeu que va caure molt bé a Sant Beniarjó. Hi ha molta afició de molts jugadors que jugaven abans a futbol i han anat ajuntant-los i reagrupant-los a tots, i ja és la tercera edició que fem este trofeu i estem molt contents tots, hi ha molt bona participació. Molt bona participació i afició al futbol perquè està Legends, però hi ha també altres equips. Efectivament, hem fet també la segona edició abans que esta, la segona edició dels Espartanos també, que és gent un poc més jove, que també estan jugant a futbol, estan actius, i també hem fet una primera edició de Troianeig, que diguem nosaltres. Són ja els més menudells que formen part ja de lo que és el club esportiu de Beniarjó. I tots aquests partits formen part de tota una setmana on l'esport ha sigut protagonista i està sent protagonista al poble. Exactament, hem programat una setmana esportiva molt intensa, esportivament parlant. Vam començar en un torneig de pàdel molt competitiu. Hem intentat combinar l'esport saludable i l'esport més competitiu. Vam començar en el torneig de pàdel, com he dit abans. Després vam fer, el diumenge vam fer una marxa a peu també per a la gent que li agrada més caminar, conèixer el terme. Vam fer una ruteta pel terme i molt bé, molt bona participació. També s'han organitzat masterclass específics d'algunes activitats. Sí, clar. Les masterclass són una de les activitats que més es agrada també ací al poble. Vam començar en una masterclass de ioga, perquè durant tot l'any també es fa ioga ací en el poble. Vam fer també una d'aquagym també, que ve molta gent a la piscina, se ho passa molt bé. I després també vam fer una de spinning també, que col·labora la BTT també. I té molta participació també. Podia faltar un dels esports tradicionals de la terreta com és la pilota, no? Clar que sí, era precís disfrutar, gaudir del nostre esport més autòcton de lo que és la Comunitat Valenciana, com és el raspall, la pilota al carrer. Pues esta vesprada mateix hem disfrutat d'una gran partida de dos parelles del club del Real de Gandia
i ha agradat molt perquè són jugadors ja en un cert nivell i ha estat molt bé, molt bé. També hi ha alguna novetat enguany, alguna activitat com a més novedosa? Sí, efectivament, enguany hem inclòs pues, una activitat que es diu dansa urbana, que està molt de moda per ací venir jo. Ens va fer l'activitat una xica que guanya molt de premi ací en venir jo, que diuen Arantxa, i també com a novetat van fer lo de l'exhibició de Colombicultura, que és una associació d'ací del poble molt tradicional de tota la vida, que es diu Associació de Colombaire Santa Teresa de Jesús, i va ser una activitat que va donar... Era molt interessant perquè la gent de Sibenier Jo pues, no coneix massa el que és el funcionament de la colombicultura, i va ser una manera de mostrar-nos el funcionament de lo que és el reglament dels tornejos de colombicultura. Actualment ara la competició dura 2 hores, cada minut que estan els coloms en la coloma són 2 punts, al final de la solta són 240 i n'hi ha àrbits que van seguint la solta per a poder donar més punts o menys als coloms, depèn dels que estiguen en coloma. Futur del club jo el veig bé, de moment ara cada volta som més gent així que ve a volar coloms amb nosaltres, a apoyar-nos i tal, cada volta cada any va entrant gent nova i bé, estem molt bé, jo crec que n'hi ha bon futur en el club de moment. Beniarjó és un poble que sí que té història, perquè s'ha fet menys la comunitat provincial, nacional, va fer el Sibenier Jo. Saps? Que això, per fer-ho, té la marinera. La Setmana Esportiva manté aquesta idea, no?, de promocionar l'activitat física, però també les activitats esportives que es realitzen al llarg de l'any a Sibenier Jo. Sí, efectivament. Ara anem a acabar en la quinta edició de la Setmana Esportiva, en el partit este de, que és la tercera edició ja dels Legends. I després pues, tenim ací preparat també un sopar de germanor de baix braç, que és una de les activitats també que més es agrada a jugadors i família. I ja es comencem després a preparar la pròxima Setmana Esportiva per a l'any que ve. Bon, suparé que l'esport dona fam, no? Sempre. Efectivament. N'hi ha que posar el menjar sempre per davant. Thank you.
quanta participació en les activitats, però també de gent del poble animant en totes aquestes activitats de la setmana esportiva. Pues la veritat és que sí, perquè com ha comentat el regidor d'Esports, a part de que ha sigut excel·lent la participació en pràcticament totes les activitats que han fet durant aquesta setmana, perquè estem des del dissabte passat, o sigui que són 8 dies d'activitats esportives, pràcticament tots els dies, crec que menys el dilluns. I la veritat és que la gent del poble, bueno, ja estem en la quinta edició, entonces és algo que ja està així consolidat en el poble. Intentem, a més, ja fa 2 o 3 anys, de fer-lo sempre a finals, l'última setmana de juny. Pot ser que a voltes pillem algun dia de juliol, però bueno, és més o menys en el període en el que es fa, la gent ja ho sap. I com veuràs, pues, bueno, molta participació, tant per a fer l'activitat com sobretot també pues, les famílies, amics, pares, mares que venen a veure-ho. I remuntant-nos un poquet a l'origen de com naix esta setmana esportiva que ja porta 5 edicions i ja està consolidada. Pues sí, perquè mira, sol es va parar els 2 anys de la pandèmia, entonces en el 2017, jo entonces era regidora d'esports, i vam veure que en altres localitats pues, sí que es feia la setmana esportiva. Teníem les localitats del voltant i així pues, no se'n feia. I bueno, vaig pensar que era una bona manera de donar a conèixer l'esport que tenim així, les nostres instal·lacions, tant el camp de futbol que tenim com el polideportiu. I bueno, vam començar, la veritat és que la primera setmana pues, no va haver una excessiva participació, com puga ser ara, que ja està tan consolidada, però van quedar molt contents en aquell entonces. I, bueno, i així pues, van continuar, hem anat ampliant, n'hi ha activitats que diguem que tenen més bona acceptació que altres i nosaltres pues, el que fem és anar amoldant-nos a el que la gent també ens demana. L'any, el que intentem també és allò que es fa durant tot l'any, pues, a base de o bé tornejos o bé masterclass, pues dura a terme, perquè tant la gent que ha participat durant l'any, que ha estat anant a classes, o aquella que a lo millor pues, vol ara quan plegui setembre-octubre apuntar-se, pues, té l'oportunitat de poder practicar-ho i veure què li agrada. I és un gust pues, veure avui tant el camp de futbol com estos dies el polideportiu, tot ple de gent, de totes les edats. És com un fi de curs o un inici de curs, esta setmana esportiva? Pues seria un fi de curs a totes les activitats que des de setembre-octubre comencem, perquè en els mesos estivals, però la veritat és que fa molta calor, encara que també tenim les classes de natació, tenim aquagym, tenim activitat per a les persones més majors, també que es fan en la piscina, clar, és tot un poc més aquàtic perquè el calor pues, no... Està més fresquet. Exactament, sí. Pues sí, seria un fi de curs a tot allò que es fa durant tot l'any. I a partir d'ara continuar treballant per a totes aquestes activitats al llarg de l'any esportives, però també aquesta 6ª edició de la setmana esportiva. Per suposat, això, jo sempre ho dic, estàs quan les falles, acabes una i ja estàs pensant, perquè a més, clar, ja estàs mirant pues, lo que al teu parecer t'així més bé o t'així més mal, o és millorable, perquè en esta vida tot és millorable, i el que intentarem per l'any que ve és que la edició encara siga més participativa, amb més activitat i amb més coses, sempre pac amunt. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.